Desgraciadament, cada nova dada que se sap de l'aeroport és un episodi més del saqueig sense fi, que es contractarà en el seu dia una empresa consultora perquè en 3 dies, sols 3 dies, assessorarà de com negociar un crèdit bancari que ja estava per abans de negociar i tancat amb els bancs, i per la gestió dels quals també els bancs anaven a cobrar, sembla pur saqueig. Més de 46.000 euros en 3 dies és el que va cobrar l'empresa consultora, mentre que a Catalunya cobraria per atercida tencció 18.000 euros a l'any durant 24 anualitats. I tot això mentre suposa que la Generalitat té personal que pot exercir i ser assessorament a una empresa pública seva. Per tant, des del principi, el projecte de l'aeroport el veiem com una excusa per a les arques públiques.